Aquesta vegada tenim davant nostre doncs, en Jordi Colomer, que s'ha especialitzat, ha estudiat molt doncs, el tema del reciclatge i a nivell econòmic. Ha treballat doncs, com a assessor doncs, en diversos ajuntaments, també en el País Basc, doncs, una temporada, doncs, a Donostia, també diversos municipis del Maresme i actualment doncs, en el municipi doncs, de Sabadell, en el tema doncs, de reciclatges i també de remunicipalització de serveis públics. Bueno, de tot aquest tema, amb la polèmica que després sortirà, doncs, em diu ara doncs, que ha preparat doncs, una xerrada doncs, de 3/4 d'hora i després doncs, hi haurà doncs, un debat perquè puguem expressar tots els dubtes que hi hagi sobre aquest tema, que segur que són molts. Bé, doncs sense res més a dir. Un dels temes que ens vam plantejar, preguntar-nos, era si valia la pena reciclar, no? Perquè, si us fixeu en aquesta gràfica d'aquí, veureu quina ha estat l'evolució de la recollida selectiva a Catalunya en els darrers 20 anys, no? I de fet, estem davant d'un fracàs, en definitiva, o estem davant d'un fracàs pel que fa al model de recollida selectiva i m'intento explicar. Al voltant del 85%, estem parlant ara de residus domèstics, de residus que produïm a casa, als habitatges, no? I hi ha molta diferència en funció de quin tipus de consum fem a cadascuna de les vivendes, no? Si us fixeu, no arriba a superar mai el 40%, no? És a dir, que no arribem, no aconseguim arribar a la meitat de la recollida selectiva quan sabem que teòricament podríem estar al voltant del 80-85%. No? En l'evolució, no? Veiem que en el 1995, quan ja hi havia l'obligació de fer la recollida selectiva, quan, de fet, des del 96, tots els municipis de més de 1.000 habitants tenien l'obligació de fer la recollida selectiva de la matèria orgànica, fixeu-vos com això lentament, no? va pujant, però el nivell de recollida selectiva, no? de residus municipals, mai arriba a superar d'una forma important aquest 40%. No? I com és, no? que amb més de 20 anys de residus, que amb més de 20 anys, no? de campanyes i campanyes i campanyes de comunicació, això no acaba de funcionar. No? Hi ha una gràfica aquí que ho resumeix bastant bé, que és, si us fixeu, aquí tenim, això és el nivell de... Això és el nivell de matèria orgànica que hi hauria dintre de la brossa municipal. No? Al voltant d'un 40% dels residus que fem serien matèria orgànica, però d'aquest 40% només en recollim una part molt petita, en recollim al voltant d'un 5%. Si la fracció més important de la nostra brossa, que és la matèria orgànica, és la que recollim menys selectivament. I el fet que aquesta brossa orgànica no l'estiguem recollint més selectivament, el que provoca és que després les plantes que tracten els envasos, o les plantes que tracten el paper, o les pròpies plantes que tracten el rebuig, no? tinguin molts problemes perquè la matèria orgànica contamina la resta de fraccions i costa molt de tractar-les. I si us fixeu, en canvi, el rebuig en aquest cas, no? seria aproximadament un 17 o un 15% que us deia abans, però en canvi això és el que ens trobem en els nostres contenidors. Aquestes són les dades d'aquí a Sabadell. No? Fixeu-vos que al voltant del 70% gairebé de tot el material que es troba és rebuig. No? Per què ens passa això? Doncs bàsicament passa això perquè tenim un sistema de recollida selectiva que és voluntari i que qui vulgui fer-ho malament pot fer-ho malament. No? Encara que hi hagi la llei, no? des del 93 que ens obliga a fer la separació de residus, això no acaba de funcionar. Aquí teniu una mica l'explicació de per què ens passa això. Amb el sistema de contenidors, en el fons el que tenim és un contenidor, no? ja sigui de 1.000 litres de 4 rodes en els carrers estrets, o d'aquests contenidors de càrrega lateral, no? de gairebé 3.000 litres col·locats a les cantonades o a mig del carrer, en el qual tothom pot tirar qualsevol cosa a dintre. No? El contenidor no és intel·ligent i si tu tires orgànica, t'accepta l'orgànica, si tires els envasos, t'accepta els envasos, no? i el material s'acumula allà. No?
a les dades a Catalunya tenim dos models diferenciats de recollida selectiva, no? I en el fons aquí ara podeu veure la diferència de resultats d'un model amb l'altre, no? En el cas de contenidors, que és el que tenim a nivell de Sabadell i a la major part de municipis del Principat, al voltant de 640 municipis, el que tenen és una quantitat de residus que es produeix per habitant i dia al voltant de 1,3 quilos habitant i dia, i un nivell de recollida selectiva que està entre el 10 i el 50%. De fet, hi ha molt pocs que estiguin al 50 i la majoria en funció de la tipologia de municipis, que és el que veieu aquí. Això és en funció de la grandària de municipi. Municipis rurals, els més petits, municipis semiurbans, que són entre 10 i 50.000 habitants, i hi ha ciutats a partir d'això, de 100.000 habitants. Fixeu-vos que els municipis més rurals tenen pitjor recollida selectiva, els municipis més grans també, i en canvi els municipis mitjans tenen una mica millor recollida selectiva, però és una diferència relativament petita. Doncs bé, tornant en aquesta diapositiva, que aquí avui entretem una mica, fixeu-vos que què passa amb el model aquest de recollida en contenidor. Aquella matèria orgànica, la que us deia que és gairebé la meitat dels residus municipals, amb contenidors se'n recullen al voltant de 50 quilos per habitant i any. Sí? I què vol dir això, la qualitat de l'orgànica? La qualitat de l'orgànica és el nivell d'impropis que té. Si en aquella orgànica, a més d'haver-hi orgànica, hi ha un plàstic, o hi ha unes restes de pila, o hi ha qualsevol altre material, que després pot contaminar aquesta orgànica i pot fer que el compost sigui de mala qualitat, no? o que sigui difícil, doncs, d'acabar utilitzant en agricultura o fins i tot en jardineria per una qüestió de que tinguin metalls pesants. I el cost de gestió, és a dir, tant de recollida com de tractament i de transport, està al voltant de 70 euros habitant i any. Sí? Aquest és el model que vam anar implantant a partir de l'any 2013, a mesura que primer fèiem la recollida selectiva de vidre, no, amb els iglús, després es va incorporar el paper, després es va incorporar la recollida selectiva dels envasos, i finalment, el 93, per llei, s'incorpora la recollida selectiva de la matèria orgànica. I els objectius de recollida selectiva sempre han estat uns objectius que no s'han acabat complint mai. Ja des del 96 ja es plantejava arribar al 60% de recollida selectiva. I ara, en aquests moments, el programa de gestió de residus de Catalunya diu que l'any 2020 hem d'arribar al 60% de recollida selectiva. Però els municipis que funcionen amb contenidor no se n'acaben d'en sortir mai i no s'arriba mai a aquest nivell de selectiva. Què els passa als municipis que funcionen amb recollida selectiva porta a porta? Doncs fixeu-vos que aquests, els municipis de Catalunya ara ja són al voltant de 150, ara fa poc s'acaba d'engegar la recollida selectiva al Berguedà. Fixeu-vos que dades interessants. La primera és que la generació de residus municipals és una mica més baixa que quan hi ha contenidors. Després, si voleu, entrem a descobrir per què passa això. Un quilo 200 grams per habitant i dia. Però aquí la dada més interessant, el nivell de recollida selectiva dels municipis que tenen implantats la recollida porta a porta està de mitjana al voltant del 70-75%. Fixeu-vos que ja està tocant aquell 85% que dèiem, no?, de sostre teòric de recollida selectiva. Dic sostre teòric perquè aquí al costat, a Mata de Pere, estan al 90% de recollida selectiva. 90, més del doble de la recollida que tenim a Sabadell. Què passa amb la quantitat orgànica? Doncs fixeu-vos, com que bàsicament recullen millor la forma selectiva, no? Doncs si abans amb contenidors fèiem 50 quilos per habitant i any, amb porta a porta estem fent, doncs això, 105 quilos per habitant i any de mitjana. Hi ha municipis que si són una mica més rurals i tenen espai enjardinat, aquestes tones arriben a 120, 130 i fins a 140 tones per habitant i any. I què passa amb la qualitat de la matèria orgànica? La qualitat de la matèria orgànica és molt més bona. El més bona vull dir que només hi ha orgànica i que no hi ha altres coses barrejades. Això vol dir que permet que el compost sigui de qualitat i permet que aquell compost fins i tot es pugui acabar aprofitant per a l'agricultura. En canvi, els composts que surt de la recollida selectiva amb contenidor té un nivell de metalls pesants massa alt que no es pot fer servir en agricultura i el que faria seria, a base d'anar-lo utilitzant, aniria contaminant aquell sòl, especialment amb metalls pesants. I el cost de gestió, i aquí ve potser la dada que més sorprèn, no? Resulta
la recollida porta a porta és una mica més econòmica que no pas la recollida en contenidors. Quan, d'entrada, podríem pensar que a l'estar-nos aturant a diferents punts del carrer, no? Anar amb vehicles més petits i anar segurament amb un o dos peons al darrere del camió, no? Hauria de ser més car que no pas el sistema actual, que és el que ens van vendre les grans constructores, no? Que s'havien de comprar camions cada vegada més grans, automatitzar-ho tot, només utilitzar un conductor, no? I tenir menys costos de personal, però més de maquinària i més d'inversió. Doncs si ens fixem, les dades de les despeses econòmiques, no? Estan més o menys allà mateix. Ara veurem una mica per què és degut això, no? Vale. Tornant aquí, que hi ha part d'aquesta explicació, a Catalunya existeix un impost ecològic, un impost ambiental, que fa incrementar el cost del tractament de la brossa barrejada. Tota brossa barrejada que entra en un abocador o que va parar en una incineradora, a part del cost d'entrada que té de la pròpia planta, des de l'any 2001 la Generalitat de Catalunya ha col·locat un impost que només paguen els ajuntaments, no paguem els usuaris directament, sinó que se'ns pot repercutir la taxa de la brossa, que bàsicament el que fa és, si el nostre municipi porta la seva brossa amb un abocador, a part de pagar l'entrada de l'abocador, paga l'entrada de l'abocador més l'impost ambiental, perquè així l'Ajuntament vegi que agafar la brossa barrejada li costa molt car, no? I que si fes menys brossa barrejada, no? Podria tenir menys despeses de tractament de residus. Què passa amb l'impost ambiental aquest? Un cop es recapta, va amb una bossa conjunta, un fons de gestió que se'n diu del cànon de residus, i el que fa la Generalitat és, els diners que ha recaptat amb la taxa de la brossa, amb el cànon de residus, el que fa és, utilitza per pagar els tractaments de l'orgànica i part de la recollida d'orgànica dels municipis que fan bé la recollida selectiva. És a dir, que a Catalunya, fer la recollida selectiva de matèria orgànica bé i en quantitat, et permet que l'Ajuntament tingui menys despeses de recollida i tingui més ingressos, i aquests són part dels ingressos potencials. Això són els ingressos per cadascuna de les fraccions, no? Envasos, orgànica, vidre i paper. Bàsicament, si fem millor recollides selectives, el que ens passa és que, per una banda, l'Agència de Residus ens paga una part del cost de les tones que hem recollit de forma selectiva, ens paga el tractament de la matèria orgànica, per tant, són menys despeses que tenim els municipis. En el cas del paper cartró, si el mercat és més alt, en aquest cas actualment està baixant, també tenim més ingressos del paper cartró. I després tenim un cas especial, que és el cas d'Ecoembes, que si voleu després plantejarem, que també, si recollim més envasos, Ecoembes ens acaba pagant més part d'aquest sobrecost de la gestió dels envasos. No? En definitiva, a Catalunya tenim un model de fiscalitat ambiental que, d'entrada, hauria d'afavorir que els ajuntaments estiguessin tots fent la recollida selectiva porta a porta, bàsicament per això d'aquí, perquè el cost és més baix recollint porta a porta que no pas recollint en contenidor. No? Ara bé, si això és tan interessant a nivell econòmic, segurament el que seria lògic de preguntar-se és, i com és que hi ha tan pocs municipis que estiguin fent la recollida selectiva porta a porta, no? Perquè si en el fons el cost econòmic és més baix i si en el fons el resultat ambiental és millor, no? Quin sentit té no fer-ho, no? Doncs bàsicament la recollida porta a porta no s'acaben d'implantar perquè signifiquen que l'Ajuntament s'ha de fer càrrec de la gestió de residus, no? ha de fer que tota la seva població i tota la maquinària municipal, no? S'arremangui a la gestió dels residus i que la recollida selectiva deixi de ser una qüestió voluntària, el que passi de ser una qüestió d'alguna manera obligatòria, no? o que tots hi acabem participant. Perquè si una cosa té la recollida porta a porta és que al desaparèixer els contenidors, algú coneix una mica com va el porta a porta? M'haig d'extendre més o no? No m'haig d'extendre, no coneixem. La recollida porta a porta bàsicament el que passa és en contenidors normals els contenidors estan 24 hores al carrer, sí? Estan sempre al carrer,
i tu pots baixar en qualsevol moment a col·locar la teva brossa a cadascun dels contenidors, no? Quin problema hi ha en això? El que us deia abans, que el contenidor no és intel·ligent, no? El que la boca del contenidor de rebuig no només accepta rebuig, sinó que accepta orgànica, accepta vida, accepta europea, accepta envasos, no? I tot acaba barrejat allà, no? Doncs la recollida porta a porta veuen que el gran problema de la gestió de residus és que és una gestió anònima, on tothom pot anar i fer el que vulgui sense que se'l pugui identificar i, per tant, si ha fet malament la separació de residus, no? Se'l pugui sancionar. El que fa la recollida porta a porta és elimina els contenidors de rebuig del carrer, elimina els contenidors d'orgànica del carrer i, a la major part dels casos, també elimina els de paper i vidre, els de paper envasos i fins i tot també els de vidre, no? Algunes vegades es deixen els de vidre. És, en definitiva, el que es fa és es treu el contenidor de tot barrejat del carrer. Sense aquest contenidor de tot barrejat del carrer, tu no tens un lloc on tirar la brossa malament i barrejada, sinó que aquest és un sistema en el qual, per exemple, en el cas de l'orgànica, tens 3 dies a la setmana per treure l'orgànica i la treus amb un covellet específic, no? I només el pots treure aquells dies a la setmana. I si treus una altra cosa que no sigui orgànica, no se't recull. I amb envasos, doncs, recull normalment 2 cops envasos a la setmana, no? Amb paper cartró, doncs, un cop a la setmana de paper cartró. En definitiva, són les recollides que ja teníem aquí abans a Sabadell, no? Abans, als anys 80, abans de la presentació dels contenidors, però una mica arregladet, eh? Abans teníeu, no? No teníeu un tros pintat de terra amb una creu, no? Això. Doncs seria un model semblant a aquest, però en la porta de cada edifici, amb bosses típiques, no? Doncs la d'envasos, com aquí, són bosses de color groc, no? Les d'orgànica amb un covellet individual tancat. I això que permet fer és que, de cop i volta, tota la ciutadania se n'adona de la quantitat de residus que fa i es preocupa de com haig de deixar els residus al sistema, doncs, públic de recollida selectiva, perquè ara ja no puc, no, anar al contenidor gris i tirar-ho tot de cop. Sí? És a dir, això el que implica és un nivell de campanya, no? Un nivell de participació molt important que no és el que havia sigut siguent habitual fins ara amb les recollides amb contenidor. No? Aquest és un treball que va encarregar l'Ajuntament de Barcelona. Aquí hi ha, per exemple, uns exemples aquí a Catalunya i a Guipúscoa. Això és una recollida orgànica, aquesta crec que és de Tona, a la qual cadascun dels veïns treu el seu cubell de matèria orgànica. Aquesta és la solució que van fer a Celrà, per exemple, amb blocs d'edificis, no?, que van col·locar uns penjadors. Què passa amb els resultats d'aquesta recollida porta a porta? Que fem el salt, no?, i d'un dia per l'altre passem d'aquests 30-40% de recollida selectiva al 60-70% de selectiva. Amb una implicació important, que és que l'ocupació del carrer, no?, de cop i volta, totes les ocupacions que teníem per contenidors, que estan sempre, tots els dies de la setmana, no?, desapareixen i ja no els tenim. Sí que és veritat que hi ha un cert impacte, no?, que hi ha algun carrer amb la col·locació de bosses, però això només és en el moment o al vespre que toca treure aquell material que toca fer aquella recollida. El sistema que permet és fer aquest increment de recollida selectiva, no? Això ens permetria que, doncs, per exemple, aquest sistema que s'està treballant a nivell de la regidoria de serveis municipals, s'està treballant per poder passar d'aquest model de contenidors, no?, en el qual el nivell de recollida selectiva en el nostre cas està al 30%, a poguéssim passar aquest nivell de contenidors selectiva i de recollida selectiva molt més elevat. I amb l'implantació de recollida porta a porta estaríem al voltant del 60%, això és la hipòtesi menys favorable. Eh? En aquesta hipòtesi menys favorable es fan els càlculs econòmics i el que es veu bàsicament és que aquesta és la situació actual traslladada a l'any 2020, que veiem que el balanç de la recollida selectiva està amb 11 milions d'euros negatius, eh? Els ingressos que tenim per la taxa més els de venda de materials arriben a uns 8 milions i mig, i les despeses de recollida i tractament estan al voltant de 20 milions, per això el dèficit que ha d'acabar assumint el pressupost municipal està en 11 milions. I aquests quatre escenaris d'aquí ja són en porta a porta, on, si us fixeu,
les despeses de recollida incrementen, passem de 19 milions a gairebé 21 milions, en funció del model doncs hi ha 500.000 euros en un avall, però el que bàsicament passa és que els ingressos incrementen significativament. Uns ingressos, fixeu-vos que l'ingressos de taxa s'ha mantingut, aquests 7.200.000 euros, però en canvi, amb el porta a porta tenim doncs, gairebé 3 milions d'euros més, no? Que amb el model convencional de contenidor. Bàsicament per què? Perquè incrementen els ingressos d'envasos lleugers, incrementen els ingressos del retorn de cànon que us explicava abans com funcionava el cànon de residus i també a nivell de tractaments d'orgànica, que hi ha una mica més de despesa però es compensa per part dels ingressos que hi ha. I en definitiva, el que ens interessa, que és el balanç econòmic, si amb el model actual de contenidors el balanç econòmic era d'11 milions d'euros negatius contra l'Ajuntament, amb qualsevol dels models porta a porta estem entre 9 milions i mig i 9 milions d'euros. És a dir, que fixeu-vos que el balanç és gairebé de 2 milions d'euros menys, 2 milions d'euros més econòmic el model porta a porta que no pas el model amb contenidors. Com es plantejava aquesta recollida, i amb aquestes dues acabo la presentació així més genèrica, com es plantejava la recollida domiciliària doncs, per aquí a Sabadell, això és per anar a provocar una mica de debat. El que es plantejava és dividir la ciutat en dos sectors, sí? Que bàsicament estarien separats per que seria la Gran Via, i en un dels sectors tindríem recollides els dilluns, els dimecres, els divendres, i en un altre sector tindríem recollides els altres dies. Els dies de recollida es trobarien en dues fraccions, la fracció orgànica més una altra de les reciclables. Per què això? Per deixar tres dies aquell tram de ciutat sense ocupació de via pública absolutament net. Això què vol dir també? Que tots els problemes que tenim actualment amb els trastos vells, que la major part s'acumulen al voltant dels contenidors, no? També aquesta molèstia també desapareixeria, perquè en principi ja no tindríem un contenidor on deixar-lo a banda. Evidentment caldria reforçar, i aquí també està comptabilitzat el sistema de recollida de trastos vells a domicili, les obertures de deixalleria, etc. Això a nivell domèstic, en el qual l'orgànica es lliuraria amb un cubell tancat, això vol dir que deixes el cubell d'orgànica però després l'has de retirar. En el cas dels envasos, o aquí s'ha fet amb multiproducte, que és barrejar els envasos lleugers amb paper, aquí es trauria amb una bossa estandarditzada, de color groc, no? Perquè fos fàcil d'identificar. En el cas de la recollida de la fracció resta, es trauria amb una bossa també, però que portaria un xip incorporat, de manera que es pogués plantejar el que se'n diu pagament per generació. És a dir, fins ara no tenien cap incentiu econòmic qui feia bé la recollida selectiva. Qui feia bé la recollida selectiva pagava la mateixa taxa de brossa que un altre que no que la fes malament. No? Ara, amb una diferència, no? Des de la taxa aprovada del 2017, en la qual pagaves en funció també de la renda, no? Però això no és un incentiu per reduir la producció de brossa barrejada. I aquí el que es planteja fer és el que se'n diu pagament per generació, que ja hi ha uns quants municipis de Catalunya que ho tenen implantat, i de fet molts a nivell de les ciutats italianes, franceses i alemanyes i holandeses que tenen sistemes porta a porta, que bàsicament és hi ha una part de la taxa que és fixa i una altra part de la taxa que és variable i que té a veure amb les bosses de resta que deixes. Com més bosses de resta deixes, més acabes pagant de taxa, perquè hi ha una part de la taxa que la pagues quan compres la bossa de la resta. I el que passa és que si tu fas molt bona recollida selectiva, deixaràs d'utilitzar aquestes bosses de resta perquè no et caldran, no? I això vol dir que pagaràs només la part fixa de la taxa i molt poc de bossa, però en canvi, si barreges tota la brossa, el que t'acabarà passant és que hauràs de pagar, hauràs de comprar més bosses de resta i que acabaries pagant més pel residu utilitzat, no? El tema de bolquers hi ha una recollida específica i el tema de vidre es mantindria en contenidors al carrer. I a nivell de recollida comercial, aquí el que es planteja... Ah, perdó, i la recollida orgànica, la recollida domèstica, es planteja fer una recollida nocturna.
en la que en principi els materials es deixarien a partir de les 8 del vespre, no? I fins l'hora que et passi el vehicle de recollida, i en canvi amb la recollida comercial el que es planteja és anar amb vehicles més petits i anar de dia quan els comerços estan oberts i anar-los a recollir directament el residu del comerç. Això està molt pensat per restaurants i botigues d'alimentació, no? Que són les que fan una gran quantitat orgànica. Penseu que al voltant d'entre el 35 i el 40% de residus municipals provenen del sector comerç, eh? I, o de l'hostaleria a restauració, i el que es planteja és que aquests grans productors tinguin un servei, no? Que els hi faci molt interessant fer la selectiva i també en el cas de la fracció resta, no? Que hagin de fer una despesa una mica més alta per barrejar la brossa, de manera que tinguin un incentiu per acabar separant els residus. I aquí fixeu-vos que l'orgànica recolliria cada dia a la setmana, el paper i envasos cada dia a la setmana, el paper cada dia a la setmana, el cartró, els envasos, doncs aquí sí que estem amb una freqüència de dos cops a la setmana, el rebuig i el vidre, en aquest cas també s'aniria a recollir a cadascun dels comerços. Què és el que es pretén amb aquest model? Doncs el que abans us explicava, bueno, aquí teniu les dades econòmiques que ara que no us plantejo, no? Però el que es pretén bàsicament és que puguem arribar a aquest 60% de recollida selectiva. Els números estan fets i es comprova que només arribant al 60% de recollida selectiva ja és més econòmic el model porta a porta que no pas el model de contenidors. Tot el que s'incrementi de millorar els serveis de recollida selectiva, i fixeu-vos que en la diapositiva que us he passat abans de la ciutat de Parma estaven al 72% de recollida selectiva, no? El que permetria és millorar l'eficiència econòmica del model. És a dir que la recollida selectiva es porta a porta, és veritat que són més costoses pel que fa a cost de recollida, perquè lògicament costa més diners haver de fer parades a cadascun dels portals dels edificis que no pas haver de parar, no? un parell de cops per carrer, que a més necessites més personal perquè has d'acabar carregant, doncs, gairebé manualment el material, no? Ara bé, el que passa és que s'acaba pagant molt menys de tractament de residus en la pròpia planta de tractament, s'acaba pagant menys cànon de residus un cop el material d'aquesta planta acaba entrant en un abocador i té aquell sobrecost de l'impost que us deia, i el retorn del cànon, aquell impost que s'ha depositat en el fons de gestió de residus, en el cas del porta a porta, retorna al municipi o va als municipis que estan fent recollida d'orgànica i que a més la seva orgànica no està contaminada, i tots aquests elements fan que una recollida porta a porta sigui més econòmica que no pas una recollida amb contenidors. Penseu que aquesta dinàmica, a més, va empitjorant en el sentit de que el cànon de residus cada cop, cada any, va incrementant. Només en el cas de Sabadell, el pas de l'increment del cànon de residus, que al principi era del voltant de 5 euros i ara està al voltant de 40 euros, només aquest increment en els dos darrers anys ha fet que, en el cas de Sabadell, si no incrementem la recollida selectiva, entre el 17 i el 20 estarem pagant una diferència de gairebé 1,2 milions d'euros més només d'impost de cànon de residus, sense que signifiqui que haguem baixat o incrementat el nivell de resta, sinó únicament per l'efecte d'aquest impost, no? Llavors, és interessant reciclar, és interessant fer bé la recollida selectiva? A nivell econòmic és evident que és interessant, a nivell ambiental també, però sobretot ens és interessant perquè significa un canvi molt important pel que fa al nivell de consciència de la quantitat de residus que generem, no? Fins ara, amb les bosses i els contenidors, el debat moltes vegades que es tenia dintre de casa era qui baixava, no? la brossa al carrer, no? I ho veiem gairebé com un acte màgic, no? Perquè baixem la brossa, deixem el contenidor, desapareix, no? I l'endemà podem tornar a baixar, no? Però ara, amb aquests models de perdre l'anonimat a l'hora de baixar el residu
i de que a més acabi tinguent un impacte o que pugui acabar tinguent un impacte econòmic en la nostra economia familiar, no? I sobretot en el fet de que no hi hagi un contenidor al carrer, el que farà és que cada família acabi discutint, no? Acabi valorant si això va amb els envasos o si això va amb el paper o si això va amb aquesta fracció o si això va amb l'altre, és a dir, s'acabarà ja en un debat on tota la ciutadania o totes les famílies, no? Hauran d'acabar reaprenent o aprenent com funciona la recollida selectiva. Perquè si ara sortíssim al carrer i preguntéssim a algú si està fent la recollida selectiva, tothom ens dirà que sí, que està fent la recollida selectiva. Però ja heu vist que per les dades, no? Com a mínim, la meitat de la població no la fa mai, no? Doncs bé, això és una de les conseqüències de la retirada dels contenidors al carrer, no? El fet de que ja no vegis on pots deixar la brossa, no? Fa que tinguis aquesta necessitat de conèixer com funciona el sistema i de provocar aquesta petita revolució en la recollida de brossa. Això fa que hi hagi moltes ciutats que s'acabin replantejant què fem amb els envasos, no? Si podem minimitzar la producció dels envasos, etcètera, etcètera. Llavors aquí ens ficaríem amb tot el que són les experiències especialment italianes, però també Estats Units a San Francisco, de ciutats residu zero, en els quals els municipis fan un salt més i a part d'incrementar la recollida selectiva i fer-ho a través de la porta a porta, el que fan és promocionen la venda de productes i materials a granel, no? A dojo, sense envasos. Però això ja és tota una altra història i això ja seria com un següent pas. No? Penseu en definitiva que hi ha molt de camí a recórrer per incrementar la recollida selectiva, no? Que el model de sistema de contenidors ja hem vist que està doncs això, hem arribat al seu sostre, no? Portem 4 anys, 5 anys que Catalunya no incrementa la recollida selectiva, encara que es posin més contenidors, encara que es facin més campanyes de conscienciació, i que els únics municipis que han arribat a assolir els objectius de recollida selectiva són els que tenien implantat o acabaven d'implantar el model porta a porta. Ha semblat que us hagi vengut que tots són avantatges amb el porta a porta i us hagi confessat que hi ha un gran desavantatge, no? Que és em permetrà l'expressió, el populisme barat, no? Respecte a la incidència cap al canvi del quotidià de les famílies, no? Perquè penseu que el canvi de model de recollida de residus és un canvi que molt poques vegades passa en una ciutat. Molt poques vegades hi ha un element de transformació de la ciutat que faci que totes les famílies hagin de fer un canvi alhora. Això ens va passar amb l'euro, no sé si va ser el 2002? Sí, el 2002. Doncs seria un canvi semblant, no? En el qual hi haurà un dia que desapareixen els contenidors i tothom ha d'estar preparat per fer aquest canvi. Canvi que en el fons és molt senzill i que totes les que feu la recollida selectiva no tindreu cap mena de problema, no? I de cop i volta veurem que és molt més còmode, no? Que no pas anar a caminar carrer enllà per anar a deixar el material. No? Però què acaba passant? Normalment les oposicions, amb independència de quin color siguin, no? A Maresme ens va passar que un municipi on governaven els blaus i els vermells estaven a l'oposició i el municipi veí on governaven els vermells i els blaus on estaven a l'oposició, els blaus que estaven governant defensaven el porta a porta, però els blaus que estaven en l'oposició al costat i estaven en contra, no? I al revés amb els vermells. No? I el problema de residus el tenia la comarca amb l'incineradora de Maresme, no? Però on es veia la possibilitat, no? De poder gratar 4 vots, perquè era una cosa que d'entrada sembla incòmoda, no? per la població, haver de fer un canvi d'hàbit, no? Doncs bé, de vegades, per desgràcia, s'ha acabat aprofitant això. No? Per sort, a Catalunya, els models porta a porta els han implantat tots els colors polítics. No? De fet, hi ha una associació de municipis per a la recollida selectiva porta a porta que hi ha, doncs, això, municipis de tots els colors, que em sembla que presideix un representant de Tiana, que crec que és del PSC, que té un vicepresident que és de Convergència, un altre vicepresident que és d'Esquerra i un altre vicepresident que és de la CUP, no? I, bueno, i està funcionant. No ens propassa
com el que va passar a Guipúscoa, en el qual la recollida porta a porta es va polititzar i l'esquerra Berzal i esquerra Batua defensava la porta a porta i el PNB i socialistes defensaven la recollida de contenidors, no? Per això és tota una altra història que, doncs això, si voleu, després comentem. En definitiva, model actual en contenidors esgotat, no? I model de recollida porta a porta que ens permet fer una sala selectiva i que ens permet plantejar nosaltres coses, no? Com la reducció de la producció de residus, la reducció d'envasos, etc. 40 minuts, el que menys. Donar-li gràcies doncs, al Jordi Colomer per aquesta exposició tan completa que ens ha fet. Molt bé.